Aquest diumenge es disputa l'última jornada de la primera fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei. Atlètic i Club Egara es juguen en el darrer partit, acabar entre els 6 primers, que donaria automàticament la permanència i la classificació per a la disputa del títol en la segona fase de la competició. Qui millor ho té és el conjunt d'Oriol Fèlix. Les de Can Sales, cinquenes amb 12 punts, visiten el Cué, l'Alcalà, que encara no s'ha estrenat a la Lliga. Amb un empat, l'Atlètic s'asseguraria acabar en cinquena o sisena posició. Fins i tot amb una derrota té moltes opcions d'entrar en el grup de favorits, sempre i quan el tennis, que ocupa la sisena plaça, no guanyi el camp del líder, la Reial Societat. Per la seva banda, el Club Egara, setè amb 11 punts, no depèn d'ell mateix. Accediria al grup de dalt sempre i quan faci millor resultat que el tennis, que té els mateixos punts però millor gol a braix. Les d'Adrian Locke reben diumenge el vuitè classificat, el Taburiente, un equip que encara no està descartat i que podria treure la sisena plaça a Ratllades i Càntabres en cas de triple empat. Així doncs, a les del Pla del Bonaire no els queda un altre que guanyar i esperar l'ensopegada del tennis a Sant Sebastià. L'altre representant agarenc, el Club Deportiu Terrassa, juga a les 11 del matí al camp del Polo. Un partit intranscendent perquè les barcelonines lluitaran pel títol en la segona fase i les de les Pedritxes per la permanència. Dos punts, doncs, que no s'arrossegaran a la segona part de la competició.